ha nens i nenes que tenen un vocabulari, una manera d'expressar-se i de viure el moment, doncs molt, molt especial. Que a mi m'ha sorprès que sent tan petits tinguin aquestes inquietuds, de debò. La curiositat de conocer, la curiositat hacia la vida, y yo lo veo en ellos y cómo se ha transformado desde la clase y después aquí, es que parecían profesionales. Y la curiosidad es parte de la alegría. Cuando se ve el entusiasmo hacia una cosa, sea lo que sea, es muy bonito. Y ver esto en unos niños preadolescentes en estos tiempos, a mí me conmueve y me toca el corazón. Penso que tots plegats, sí, jo el primer com a mestre, que he gaudit molt en aquest sentit, però vosaltres segur que com a alumnes heu pogut descobrir moltes coses, no? Heu pogut experimentar què és gravar dins d'un estudi de ràdio. Estanem a riure! Per Alba Rodríguez, Ariadna López, Xavier Montserrat i Oriol Mas. És superguai, superguai. Jo m'he sentit una mica nerviosa, però també molt contenta i m'ho he passat molt bé. La veritat és que abans estava molt nerviosa, però quan m'he sentat aquí amb la Naila ha sigut com parlar amb ella. Ha sigut divertit. M'ha hagut d'investigar molt, no? Tot aquest treball d'investigació al final ens ha portat aquí, no? Heu dit que heu gaudit molt, no? Avui aquí, doncs al final jo penso que està bé, no? Poder dedicar-se a una cosa que al final ens fa gaudir, no? Espero que ens surti bé. Jo ja ho he fet. Espero que ens surti bé. I l'experiència d'estar aquí dins, d'escoltar-se sobretot la veu, doncs els ha agradat molt. I jo espero que aquesta experiència serveixi perquè no es quedi només amb aquest taller. Ànimo! Ànimo! Vinga! A mi m'ha flipat molt això, la relació dels nanos amb els mestres, que ho han viscut com molt. I que, a més, han pogut tenir gent que o bé es dedica a una professió particular que els hi crida l'atenció i la tenen allà i no es tallen i no tenen cap mena de problema de preguntar i de rebuscar. Era una cosa molt natural. Es que me ha impresionado el nivel de las preguntas que han hecho. Preguntas muy científicas, preguntas divertidas. Y ver su entusiasmo hacia la radio, a mí me gustó muchísimo. Y les agradezco un montón porque se ve que ustedes también han hecho un trabajo con ellos que les haya incentivado de hacer nacer en ellos esta curiosidad. Y a ver a este grupo tan animado, tan entusiasmado, tan entregado, pues es un regalo. Radio Viena, la educación, nuestra diversión. Pepe.